Estamos en el minut un i mig de la segona part. L'atac del València continua. Ángel Luis ara en el contraatac. Atenció. El Vidal. Vidal, Ángel Luis. Vidal que podria entrar a l'àrea, té davant Massinho. Pot ser jugada perillosa. Ha estat objecte de falta. Treu Milojevic el primer pal, però el Giner ha enviat fora de banda. Serà Julián Ronda qui posarà la pilota en moviment en aquests inicis de la segona part. Cercant el cap d'Àngel Luis, la pilota per Zubizarreta. Romero, Álvaro. Bogdanovic tapant d'aquesta banda. Giner, Massinho. Massinho juga damunt Romero. Sempre per l'esquerra el València. Romero damunt Álvaro. Atenció a Penef que intenta desmarcar-se. Aquí tenen l'Hugo Penef. Toca de primera damunt Álvaro, perfecte. I el tercer. Magnífica la jugada per l'esquerra, ja ho dèiem durant tota la transmissió. Com l'esquerra és letal, l'esquerra valencianista, entre Romero, Álvaro, Lugo Penef o Mijatovic a vegades, i el tercer que cau en el minut 10 d'aquesta segona part a través de Fernando. La jugada està magnífica i això està gairebé sentenciat. La superioritat valencianista s'ha tornat a posar de manifest en aquesta acció. Com toca de primera és l'Hugo Penef, el millor del partit, sense cap dubte. Álvaro, totalment desmarcat, i deixa aquesta pilota perfecta damunt Fernando. En el minut 15 de la segona part, Nando Pons fa un canvi. S'acaba de retirar Serna i ha entrat Juanjo, un atacant més a les files mallorquinistes. Continua Ángel Luis, tot solet, i el manco ha fet el que podia fer, provocar corna. Minut 16 d'aquesta segona part, primer corna favorable en el Mallorca. Treu Milojevic, molt tancat, tan tancat que ha anat fora. El Mallorca intentarà pressionar, atenció a Vidal, molt bé damunt Juanjo, damunt Soler, i Soler que demana, no sabem què demana. El cert és que el València ha controlat aquesta pilota i organitza el contraatac. Roberto, atenció, damunt Fernando. Mijatovic té davant Vidal, David, perdó. Pensant que hi ha hagut un pot de falta, el llançament de Mijatovic i Toni Prats. Orejuela intentant el contraatac del Mallorca. En curt de Montsoler. Vidal. Molta gent de blanc. I el contraatac ara per part del València. Camarasa, Otero, amb molt d'espai per pujar. Atenció. Perill, David, que treu molt bé. Davant la pujada de Lugo Penef. Ara pot ser el contraatac a favor del Real Mallorca. És Paco Soler. Damunt Milojevic. Intentant la profunditat. Canviarà de joc damunt Juanjo. No s'atreveix. Bogdanovic. Atenció, Bogdanovic a la frontal. Ui, la intenció era bona, la pilota per Vidal, però té dos jugadors que el marquen de prop i és objecte de falta. Romero ha fet falta
el mallorquí Gabriel Vidal. Minut 25 d'aquesta segona part. Falta favorable a l'equip mallorquinista que posarà en moviment Goran Milojevic. Home, que ha tingut molt poques opcions perquè li han arribat molt poques pilotes. Atenció a la falta, Zubizarreta totalment en avantatge. Roberto cercant Álvaro. Aquest perfecte damunt Romero. Increïble la pilota que li ha donat Álvaro a Romero. Atenció al segon pal. La pilota rematada per Roberto Arroyo. Finalment ha estat el qui ha rematat. Amb molt de perill. L'acció repetida com Romero cerca el segon pal. Toca Mijatovic i des de darrere Arroyo molt bé. Li pega. La pilota per ronda. Soler. Se'n va Milojevic. És objecte de falta. Efectivament, falta per part de Poyatos. Bogdanovic. Soler, Vidal, Romero, que ha estat més viu, més ràpid, i Álvaro. Atenció a la pilota d'Álvaro, que envia damunt Lugo Penev. En Mino ja no sap ni com l'ha de marcar. Penev, a Mijatovic, i molt bé, ara, David Castelló. Soler cercant la profunditat, el Bogdanovic. Era bona la intenció, però un poc més fluix. I l'avantatge és per Zubizarreta, que envia damunt Álvaro, un dels bons jugadors avui d'aquest partit. Juntament amb Romero, en profunditat, per Lugo Penev. Atenció al búlgar. Llenega. Supos que les forces acaben per fallar, perquè falten ja 4 minuts, però no hi ha que discutir la qualitat de Lugo Penev. Orejuela. Intentant el gol de l'honor, que no se veig absolutament per res, el Mallorca. Atenció, Álvaro. Molt perillós aquesta acció, no hi ha ningú. Atenció, i efectivament, Lugo Penev aconsegueix el quart gol del València, per si hi havia algun dubte. La banda esquerra valencianista, el millor d'aquest partit, i aquests dos homes, per mi, els millors del partit, Álvaro i Penev. Mocadors a la graderia de Mestalla quan se complia el minut 41 i mig d'aquesta segona part. L'equip valencianista sentencia el partit. I, evidentment, l'eliminatòria, tot i que ja la tenia sentenciada amb el 2-0. La jugada perfecta, perfecta, d'Álvaro damunt Penev. Quan se compleix el minut 45 de la segona part, la falta favorable a l'equip mallorquinista. Aquesta pot ser la darrera oportunitat de marcar, fins i tot del partit, perquè passen 30 segons del temps reglamentari. La falta la farà efectiva Goran Milojevic. Lugo Penev, Roberto Arroyo i Poyatos a la barrera de jugadors. Tira molt bé Milojevic i atura també molt bé Andoni Zubizarreta, que no ha tingut gens de feina. Passen 2 minuts ja del temps reglamentari d'Audeni Ibáñez, a punt d'assenyalar el final del partit, quan juga Bogdanovic. Se'n va d'un jugador, de dos no. I ara, efectivament, aquí el tenen el col·legiat aragonès, que ha estat correcte, no ha tingut cap problema, assenyala el final del partit. Un resultat que fins i tot és correcte, lògic,
i sense sorpreses. El Mallorca ha estat el de sempre. El València molt més motivat, superior tècnicament, físicament i en tots els ordres, i sobretot tàcticament, ha guanyat de manera merescuda el partit i passa a les semifinals de la Copa del Rei. El Mallorca haurà d'esperar una altra oportunitat i, sobretot, s'haurà de centrar a la Lliga.